Un cop, fa molt de temps, en una terra anomenada Índia, vivia un jove príncep anomenat Siddhartha Gautama. Tenia tot el que una persona podia desitjar, un gran palau, jardins preciosos i tot el menjar vegetarià deliciós i la roba més fina. El seu pare, el rei, es va assegurar que Siddhartha mai veiés res trist o desagradable, esperant que sempre fos feliç dins dels murs del palau. Però fins i tot amb tot aquest luxe, una sensació estranya va créixer al cor de Siddhartha. Sentia que alguna cosa faltava, una veritat més profunda que no podia copsar del tot. L'or i les joies, la música i el ball, semblaven un somni bonic que no era del tot real. Un dia, curiós pel món exterior, Siddhartha va abandonar secretament els terrenys del palau. Va veure un home vell, després una persona malalta i, finalment, un cos mort sent transportat. Aquestes vistes li van fer entendre que tothom s'enfronta a la bellesa, la malaltia i la mort. També va veure un home sant, anomenat asceta, que vivia amb molt poc, buscant la pau. Això va fer que Siddhartha s'adonés que la seva vida còmoda era només una petita part del món. Va decidir que no podia conformar-se amb una vida on el patiment estava amagat. Siddhartha va prendre una decisió difícil, va deixar enrere la seva vida reial, la seva família i el seu futur com a rei. Volia trobar una manera d'acabar amb el patiment per a tothom, una felicitat veritable i duradora que no fos només un moment fugaç. Es va convertir en un asceta errant, buscant respostes. Durant molts anys, Siddhartha va viure una vida molt estricta, gairebé sense menjar i meditant durant llargues hores. Creia que si feia patir el seu cos, la seva ment es tornaria clara i trobaria la veritat. Es va posar molt prim i feble, gairebé perdent la vida. Però ni tan sols aquest camí extrem li va portar la pau que buscava. Es va adonar que tant el gran luxe com les grans dificultats no eren la resposta. Encara buscava el que realment es mereixia, una comprensió completa, no només una altra forma de lluita. Un dia, una jove noia amable del poble anomenada Sujata el va veure amb aspecte feble i li va oferir un bol de farinetes d'arròs. Aquest àpat senzill i nutritiu li va retornar la força. Va adonar-se que el camí del mig, ni massa poc, era probablement del camí. Va trobar un arbre gran i frondós, ara conegut com l'arbre Bodhi, i s'hi va asseure. Siddhartha es va fer una ferma promesa, no es mouria fins que trobés la veritat definitiva, passés el que passés. Estava decidit a no conformar-se amb res menys que la il·luminació completa. A mesura que meditava profundament, moltes visions terrorífiques i pensaments temptadors van intentar distreure'l. Aquests eren com els dubtes i pors interiors que intenten allunyar-nos dels nostres objectius. Però Siddhartha va romandre immòbil, tranquil i concentrat en la seva pau interior. A través d'aquest focus inquebrantable, va veure a través de totes les il·lusions i va comprendre la veritable naturalesa de la vida i del patiment. Havia afrontat els seus reptes més grans i n'havia sortit victoriós. En aquell moment, va aconseguir la il·luminació, convertint-se en el Buda, que significa l'il·luminat. Va trobar el que realment es mereixia, una pau i saviesa profundes que el van transformar completament. El Buda va passar la resta de la seva vida ensenyant als altres com trobar el seu propi camí cap a la llibertat i l'alegria. El seu viatge ens ensenya una lliçó poderosa. Mai et conformis amb el que simplement sembla bo per fora si el teu cor se sent buit per dins, mai et conformis amb menys del teu veritable potencial o amb respostes que no satisfan realment les teves preguntes més profundes. Busca sempre una vida que et satisfaci de veritat. Comprèn el que realment et mereixes, no només comoditats o possessions, sinó pau interior, propòsit i felicitat genuïna. Tens el poder dins teu per lluitar per aquesta veritat superior, igual que Siddhartha.